Salutacions i benvinguts a Nits de Paura, Nits de Misteri, a la cerca de la veritat. Aquí Macarena, en aquest estudi virtual de miracle, perquè he passat un primer trimestre d'any que, bueno, jo no sé ni com estic aquí. Jo primer vull demanar perdó a la nostra audiència perquè sé que no he pogut ser-hi, ho sento moltíssim. La vida adulta està plena de responsabilitats i de coses i no m'ha sigut possible. Sí que m'agradaria demanar primer perdó a la nostra audiència i també demanar perdó als meus companys que estan aquí al peu del canó i que treuen aquí per la paureta, ho treuen tot. Així que, Mar, Jorge, benvinguts de nou a Nits de Paura. Benvinguda tu, Macarena. Perquè, de veritat, mira que el tema que portem, potser jo estic més a l'altra banda, estic més a la part dels morts que a la part dels vius, però bueno, anem sobrevivint. Però bueno, jo espero que estigueu molt millor que jo, eh? Bueno, tu has millorat. Ja dic que ja, mira, bueno, pues coses metges, històries, treball i de més. I al final, pues bueno, la vida, el que dic sempre, no? Que a vegades la vida real doncs, ens demana més atenció que la mistèrica, però bueno, a poc anirem fent via, no? Sí, ens anirem actualitzant una mica i ens anirem posant al dia, no? de programes i de temes, perquè sí que és cert que, bueno, a veure, no vull fer la culpa a ningú, les coses passen. Sí, a veure, i això jo assumeixo molta part de culpa. Però sí que no, la culpa no és culpa, és la situació, ja està, no hi ha res més. La vida, que nos lleva por aquí, no? I sí que és cert que hem tingut una miqueta abandonat tant les xarxes com el podcast, perquè si Macarena estava liada en les seves coses, nosaltres, tant la Mar com jo, també hem aprofitat una mica per ocupar-nos, no, de les nostres coses i bueno, hem fet una petita pausa per agafar noves forces i començar a treure temes que jo crec que s'han de començar a desmitificar, no, Mar? No, Macarena? Sí, bueno, al final aquesta pausa també ha servit per anar adquirint coneixement i anar-se preparant perquè ara no farem només un capítol amb una temàtica concreta, sinó que se vienen molts capítols, una sèrie, un cicle, diria jo, amb una única temàtica que, bueno, anirem desgranant. Llavors, bueno, pues este parón, pues mira, si ha servido para ara fer tota una temàtica doncs ben separada, ben desgranada amb un tema com és l'espiritisme, doncs, bueno, pues bienvenido sea también. I tant, crec que a vegades per seguir hem de parar i jo crec que continuarem, el que ha dit la Mar, o sigui, crec que hem trobat un tema que necessita molta feina, perquè igual que hi ha moltíssimes branques, també hi ha molt misticisme, o sigui, vull dir, moltes vegades pensem que l'espiritisme doncs ens centrem en el que és, no? Que si unes taules de Ouija, que si uns fantasmes i que si uns mèdiums. I hem cregut convenient, des de Nits de Paura, que hem de canviar una mica el mite. Que sí que és veritat que molta gent coneixerà que l'espiritisme és molt més que tot això, però ens hem vist en l'obligació de dedicar diguem-ne una sèrie, no? dedicada a l'espiritisme, dividida en branques, amb la finalitat de donar a conèixer a l'audiència que l'espiritisme va ser molt més que una branca mistèrica. Jo crec que el Jorge ens pot dir perfectament en què es vol... Bueno, perfectament no, perquè hi ha tantes, però probablement ens pot dir en quantes vessants es va poder dividir l'espiritisme des de mitjans del segle XIX, anem a posar, cap endavant, perquè sí que és veritat que potser va començar amb una mica residual, però després, per exemple, a la ciutat de Barcelona, allò va crear un abans i un després en moltíssimes disciplines. Sí, és que
És el que dèiem, no? És un tema que jo coneixia, com deia Macarena, no? De la típica imatge de les sessions de Ouija, i i manifesta-te i coses d'aquestes, i poc més. I tampoc era un tema que em despertés molt interès, no? No tenia un tema així, bueno, doncs està ja, coses de magufos. Era la visió que tenia jo, coses de magufos, d'aquests que creuen que fas això i es pensen que parlen amb morts o amb esperits o el que sigui. Però després comences a llegir, agafes un llibre i dius, ostres, que curiós, no havia pensat això. I comences a veure que hi ha moltes ramificacions, per exemple, a la política, sobretot a la política d'un període molt convulsa, no? A la història universal, perquè és que es donen a mitjans del segle XIX, principis del segle XX, el que es dona és brutal. Hi ha les revolucions liberals que trenquen i creen molt anticlericalisme, no? Perquè hi havia un moment, per exemple, a Espanya, la desamortització de Mendizábal, no? Que va provocar que hi hagués una caiguda de patrimoni artístic i patrimoni cultural de l'Església, però alhora tota aquesta vessant venia perquè hi havia un anticlerisme molt fort degut a la Revolució Francesa, no? I els moviments que es van crear durant la Revolució Francesa, que tot això es va arrastrant. I si teníem en compte que la primera revolució francesa va ser la primera revolució liberal, després al segle XIX es van produir tres revolucions d'aquest tipus, no? I Barcelona i Espanya, va estar marcada per les guerres liberals, entre liberals i carlins, no? I clar, estem contraposant dues visions del món, una, la reaccionària o la més tradicional o la més conservadora, contra una, la més liberal, la més progressista, la que volia trencar amb el passat, no? I clar, després es comencen a donar també, per l'altra banda, fenòmens psicològics com l'aparició de Freud i el psicoanalisme, no? Que comença ja gairebé per 1880, o es comencen les primeres investigacions que comencen a parlar de l'inconscient. No? Tot això, que potser sembla que estigui una mica apartat del tema, és el contrari, no? Són temes que són contexts històrics que el que fan és van provocar un clima dintre de la societat que es troba molt receptiu a aquestes noves idees, no? I, clar, això parlant de la vessant política, però és que després tenim la vessant artística. Un dels fenòmens de l'espiritisme, de la mediumnitat, és moltes vegades la creació de psicoimatges o de psicoquadres o psicodibuixos, no? Dic psico perquè, per dir d'alguna manera, no? Igual que la psicofonia es podrien dir que no se saben bé què és, doncs això, no? Era mèdiums que en estat de tràngol pintaven i dibuixaven el que, segons ells, o segons elles, perquè hi havia més mèdiums dones que homes, dada curiosa també, doncs això, no? Deien que estaven posseïts per l'esperit d'alguna entitat, alguna persona morta o del que fos, i els agafava la mà i pintaven imatges de manera automàtica. I això, per exemple, ens trobem en personatges tan importants a Catalunya, com per exemple la Josefa Tolrà, que era una persona de Mataró que va dedicar la seva vida a fer quadres d'aquest tipus, no? Però clar, tornem a una altra vessant. Hem parlat de la política i de l'artística. Però és que també tenim la versió del feminisme. El fet de que moltes mèdiums siguin dones, el fet de que fos una cosa eminentment feminista, en el sentit que eren les dones, no perquè hi hagués una ideologia darrere, va fer que moltes d'aquestes mèdiums, no, escriguessin o comencessin a donar una sèrie d'aproximacions sobre l'alliberació de la dona, perquè també estem en un moment que es comencen a donar els primers moviments sufragistes en els que la dona reclama el seu dret a vot, no? I es lluita, no? Hi ha la lluita entre la tradició que vol que això es mantingui, que les dones no accedeixin al vot, i les noves vessants, no? Encapçalades per les sufragistes, no? Recordem que, per exemple, a Espanya no va ser fins al 1931, diria, amb Clara Campoamor i els seus moviments pel vot de la dona, que això no es va produir. I tenim sort perquè Espanya no va ser dels països més tardans en donar el vot a la dona. Va ser dels, entre cometes, els més avançats. No sé si el tercer o el quart d'Europa en donar el vot a la dona, no? Però clar, tot això està lligat dintre del mateix context històrico-temporal i al final l'espiritisme, sobretot l'espiritisme de tall més centrat en la figura d'Allan Kardec,
el que fa és això, no? És crear una nova filosofia de vida, una nova corrent de vida que abandona una mica el manierisme religiós de l'Església Catòlica o de l'Església Protestant d'Europa i crea un nou sistema de valors, un nou sistema més terrenal en el que tu has de ser bo no perquè t'ho digui Déu, sinó perquè és la teva manera de créixer espiritualment i de créixer de manera racional. I acaba sent això, no? El sistema de valors que entronca amb moviments anarquistes, amb moviments de... moviments de rebel·lió contra la classe burgesa, perquè el que volen és això, no? És trencar amb el que hi ha i crear un sistema nou que no sigui tan tancat, tan fosc, no? En algunes matèries o en algunes situacions, sobretot en aquella època com podria ser la de l'Església, no? I ja et dic, és un tema que obres un llibre i comencen a sortir coses i al·lucines, no? Sobretot això, com deia abans, tenim la sort de que Barcelona va ser un dels grans centres espírites d'Europa. Terrassa va ser, diguem-ne, també la segona ciutat més important d'Espanya, o una de les més importants d'Espanya, perquè diria que és Barcelona, Madrid i Terrassa, tenint en compte que Terrassa tenia 4 centres espírites. I després això... Comparada con Barcelona, doncs, home, Sí. és a destacar. I sobretot sí això, que va haver-hi, pel Vallès va haver-hi bastant moviment espiritista, la veritat. Clar, on estava la indústria a Catalunya en aquella època, al Vallès? Quins moviments van començar a agafar menys força l'espiritisme? Els moviments obrers. Perquè eren els que estaven apartats, els que necessitaven, els que no tenien valors en aquell sentit, perquè eren el lumpen, no? Els que estaven tractats com a lumpen, la gent que no valia res. Aleshores, clar, si la pròpia església, el propi sistema burgès els feia fora, ells necessitaven també, perquè l'home, la pròpia natura de l'home és tenir un ordre a la seva vida. Si l'ordre tradicional no els hi valia, doncs tenien que buscar el seu ordre. Qui era el sistema més semblant o que els donava més empoderament en aquest sistema? Doncs l'espiritisme. El moviment espírita, que va ser això, és importantíssim. A més, és que va ser també... O sigui, el fet de que fos tan obrer o fos tan radical en moltes coses va cridar molt l'atenció d'escriptors, no? Com per exemple... com es diu aquest? Em surt el Ramon i Cajal, no, el Ramon... El que li falta el braç, Valle Inclán, perdó. Vale. Sí, va sortir a Ramon... Eras una barba, un hombre pegado. Sí, doncs hi havia molts escriptors, sobretot dels moviments més malditistes o més rebels, no? Que volien treure una mica amb aquesta carcúndia, la manera d'escriure, doncs es van apropar molt a l'espiritisme, no? També, fins i tot, cineastes. El cinema va tenir molt d'espiritisme per això, perquè estem creant imatges del no-res i estem fent, sobretot amb els trucs d'imatge, no? Que es començaven a veure, ostres, fer fantasmagories, creant fantasmes dintre del no-res i això m'està donant una possibilitat i si la càmera em serveix per comunicar-me, no? Sí, és una mica el que li va passar també als surrealistes, no? Era com una manera que podien agafar de poder expressar també el seu art, ja no de manera plàstica, sinó també de manera cinematogràfica, no? I van agafats de la mà, tant un moviment com l'altre, no? Però, bueno, també hem de recordar que Barcelona, a mitjans del segle XIX, encara era una ciutat emmurallada. O sigui, que per nosaltres, bueno, és una muralla. No, és que estava estancada al món. I hi havia altres ciutats que ja, en aquest aspecte estaven molt obertes, no? I això, igual que l'espiritisme va poder ajudar, no, a treure aquestes muralles per tot el tema que deies de la religió i tal, també la cultura funerària es veu molt afectada en aquest aspecte, no? Perquè hi ha una societat que vol obrir-se al món. I clar, jo crec que aquesta societat també va agafar l'espiritisme per poder obrir-se, o sigui, per poder fer aquest camí, perquè la vida religiosa era molt complicat. Sí, hi ha moltíssimes vessants a Barcelona que fan que aquest moviment tingui tanta importància que crec que va ser el 1888, quan va haver-hi l'exposició universal, es va aprofitar per fer un congrés d'espiritisme, perquè clar, com venia tanta gent, doncs ja van dir, agafem i venim, no? Crec que l'Amàlia Domingo va ser la vicepresidenta d'aquell congrés, després es va fer un altre, vull dir
que Barcelona, igual que va començar l'espiritisme, la ciutat estava en un moment d'expansió, és que va ser com un boom, o sigui, tants factors van crear que l'espiritisme aquí fos això, un boom total. Sí, ara que comentaves, Macarena, el personatge de l'Amàlia, per exemple, buscant informació d'ella, parlem de l'Amàlia Domingo Soler, que va ser una escriptora i espiritista espanyola, que ella era nascuda a Sevilla, però la segona part de la seva vida va venir a viure aquí a Barcelona, convidada per uns espiritistes catalans. Coneix ella Lluís Llach, no és el Lluís Llach que coneixem actualment com a cantant. Tindria 150 anys, no? És un altre Lluís Llach. Aniria amb la guitarra igual, jo penso, però bueno. Però una de les coses que veig que s'explica a tot arreu d'ella és que el seu funeral, per exemple, va ser multitudinari. Està enterrada aquí a Montjuïc i es veu que es va formar un sèquit pels carrers arribant a Montjuïc tremendo, que moltíssima gent va acudir, que va ser tota una celebració, no? Llavors això, doncs, bueno, la figura de l'Amàlia, que ja en parlarem més d'ella, a través del seu funeral tan multitudinari com a exemple de com va filtrar l'espiritisme a la ciutat, no? A Barcelona i també doncs, altres llocs de Catalunya, per exemple, doncs, mossèn Cinto Verdaguer, no? Enllaçant una cosa amb l'altra, va anar a parar amb l'espiritisme a través d'un dels nostres últims capítols, a través dels exorcismes. No? Al final, si parlem d'exorcisme, que el diable ha posseït una persona, però no l'ha posseït físicament, sinó que podria ser com una projecció del seu esperit, al final va anar lligant caps, una cosa va portar l'altra, i va començar a tenir contacte amb espiritistes a través dels exorcismes, no? Al final, la pedra angular dels espiritistes, d'on després es desgrana tot el coneixement, és que l'esperit sobreviu al cos, no? Com a principi bàsic. Correcte, sí. O sigui, pels espiritismes no és que morir, ens desencarnem. I aleshores anem a una altra vida. Com has nombrat a l'Amàlia Domingo, ella tenia una ceguera bastant important, ¿vale? I bueno, li va afectar durant tota la seva vida, o sigui, ella intentava cosir per sobreviure abans d'entrar al moviment espiritista. Imagineu-vos una persona amb ceguera intentant cosir, era molt complicat, no? I ella va acabar entenent que la seva ceguera era un càstig per les seves vides passades. O sigui, va acceptar tot allò que li havia angoixat durant la seva vida i ho va acceptar com dient, jo a les meves vides passades no sé què era, però això és un càstig del que jo havia viscut, no? És molt, molt heavy aquesta reflexió de l'Amàlia Domingo, però per fer-nos una idea, va tenir una vida, o sigui, la infantesa, adolescència de l'Amàlia Domingo, jo no se la desitjo a ningú. És que és veritat el que heu explicat, que després a Barcelona la conviden al centre espiritista i tal, i ella comença a treure totes les revistes i comença a ser una persona de renom. T'ho imagina't, o sigui, tot el tema del seu funeral, van treure inclús un petit llibre de tot, o sigui, per tot això la gent que hi havia anat, tot el cortejo funerari, o sigui, és que va ser espectacular, o sigui, això va passar el 1909. I l'Amàlia, la seva sepultura està a l'entrada de Montjuïc i és un nínxol super auster, o sigui, no té res que un nínxol li posa la memòria d'Amàlia Domingo, és una cosa super austera, no? Molt d'acord, penso amb la seva vida, no? O sigui, espiritista, feminista, lliurepensadora, o sigui, era una dona dels peus al cap, no? Després sí que et trobes just al costat, et trobes la sepultura del Fernández Colavida, que no té res a veure, allò és un despliegue de medios, no? Però sí que és veritat que el Colavida també va fer molt a la ciutat, o sigui, va fer molt per l'espiritisme, va traduir els llibres d'Allan Kardec, ella ha començat per aquí, o sigui, és que ella es considera l'Allan Kardec espanyol, no? I també serà una figura que en algun moment tractarem perquè va ser molt important. Aquí ell era de Tortosa, si no recordo malament, i clar, també té un pes molt important i en relació, o sigui, mira que l'Amàlia va tenir pes, però per veure
si voleu apropar-vos a la sepultura del Colavida, veureu que és una persona que encara està molt present a la vida i sobretot pels espiritistes actuals, no? Sí, i també la ciència, no? Com dèiem en la píndola que vaig fer fa uns dies, on els astrònoms de Barcelona, els astrònoms de renom i divulgadors científics, van intentar, no, el que explicava ja, no? Investigar d'una manera científica tot aquest tipus de processos que veien que es feien fins i tot es feien com a espectacles de fireta, no? I que era la sensació del moment. I molt poca persona famosa series si no havies anat en aquella època a alguna sessió d'espiritisme. Perquè era com, diguem-ne, les festes d'avui en dia, o els moments de la jet set, no? O dels famosets, d'avui en dia. I anaven allà, feien les seves coses, miraven, investigaven, i sobretot el Josep Comas el que volia fer és això, no? És aportar la seva ciència a la investigació dels fenòmens i crear fins i tot una mena de laboratori on es poguessin repetir científicament aquests estats mediúmnics per poder controlar, per poder veure qui ho produïa, com es produïa, en quins moments, no? I portar-ho a la investigació. És que la ciència va tenir... Sembla que no, és que sempre ho diem, no? Que la ciència i aquestes coses sempre estan renyides, no? És que si comencem a investigar veiem que no. Veiem que són coses que són paral·leles i fins i tot interaccionen amb moltes coses, no? Perquè metges com el psicòleg, com Jung, com filòsofs com Henry Bergson, William James, el propi Freud, van tenir un interès molt profund per aquest tipus de fenòmens que moltes vegades estaven lligats amb el que deien el subconscient, no? I que, de fet, per molts d'ells, era el subconscient sortint a l'exterior el que explicava aquests estats de mediumnitat, no? I sobretot això, no? Casos com el de Teresina Esquius, que va ser una jove de Terrassa que deia que estava posseïda per un esperit, va ser tractada per un metge, un psicòleg, un psicòleg i psiquiatre de Barcelona, no, de Barcelona no, de Lleida, d'Almenar, però que després va viure a Barcelona, on es va dedicar tota la seva carrera, com és el Víctor Melcior, no? Que la va tractar fent una sèrie de tractaments hipnòtics, perquè ell deia que el que li passava a la Teresina, a la Teresa Esquius, perdó, que l'esperit que la posseïa es deia Teresina, era una mena de doble personalitat, no? I el que volia fer és trencar aquesta personalitat perquè fes la personalitat de la Teresa la que acabés ocupant el conscient del cos, no? I és curiós, o sigui, al final, o mitjançant aquest tipus d'hipnotisme, la va curar i va acabar traient aquesta suposada personalitat. Doncs el que deia, però és que només era aquest tipus de doble personalitat, sinó que la Teresa, el que feia quan estava posseïda per la Teresina, és que fins i tot es produïen psicografies dintre de la seva casa on apareixien dibuixos com de creus, com d'objectes quotidians com guants, tisores, raspalls, no? Objectes quotidians. Després, l'evitació d'objectes que van ser recollides en les investigacions mèdiques dels seus propis doctors abans d'anar a ser tractada pel Víctor Melcior, com era el doctor Cadavall i el doctor Pous, que era el metge de la família. I fins i tot el que van fer és, el que estem veient, són coses que no podem entendre i com pot ser que aquesta dona que estigui aquí al llit no es mogui i es comencen a levitar els dubtes que tenim al redador, al voltant van posar una sèrie de monedes al cos de la Teresa Esquius i van veure que no, que la Teresa estava totalment quieta i al costat seu els mobles, no, les taules, les cadires, això es començaven a aixecar i es començaven a veure com es pintaven els dibuixos, no? I clar, no tenien cap tipus d'explicació més enllà de, bueno, ho fa amb la ment, ho fa amb el poder de la seva psique, del seu subconscient, però clar, o sigui, com expliques que la ment faci això, no? O com expliques d'una manera científica que es pugui reproduir això segons el mètode científic, no? I clar, o sigui, és que la ciència en aquella època va estar molt ficada, no? O molt immersa en els temes
sobrenaturals o paranormals o de mediumnitat. Sí, és possible també que si estiréssim del fil i intentéssim traçar com un contínum amb tot això. Avui en dia, per exemple, se m'acut, existeix una branca de la psicologia, que és la psicologia transpersonal, que pretén o es basa en l'obra del seu fundador, que és un senyor que es diu Stanislav Grof, que basa la seva intervenció psicoterapèutica a través de la sanació mitjançant estats alterats de consciència. No? I ell, per exemple, ha estudiat, està fent estudis a la universitat, és doctor en medicina i de més, perquè crec que és psiquiatre i psicòleg, les dues coses, però, per exemple, ell parla d'això, no? De com sanar a la persona, de com fer psicoteràpia, però a través d'estados alterados de consciència, que és aquest terme modern, mèdic, que tenim avui, però que possiblement, si rasquem una mica, tots els temes relacionats amb tot això estats de mediumnitat o de tot això, segurament, si ens transportéssim ara mateix a un laboratori espiritista o a una sessió d'espiritisme amb una mèdium, avui en dia ho podríem classificar a nivell mèdic, conceptual i tal, com un estat alterat de consciència. Llavors, és molt possible que, penso, això és una opinió personal, doncs que igual tots aquests conceptes dels espiritistes, de les sessions i de tot això, algú agafés aquest ganxo, no? Com si diguéssim, i seguís estirant del fil, i possiblement això ha donat peu a aquesta investigació psicològica i mèdica i psiquiàtrica d'avui en dia, no? que parla de tot això, dels estats alterats de consciència i de com sanar patologia psicològica, psiquiàtrica, que igual en otro momento esto hubiera sido invoca el teu sant, exorcismo, ¿no? Sí. Però bueno, que sí, que tot aquest tema jo penso que segurament ha tingut un contínum, no? I que ha arribat fins als nostres dies a través d'això, no? Perquè hi ha això, psicòlegs, psiquiatres, investigant tot aquest tema dels estats alterats de consciència. Jo estic segura que prové d'això, del moviment espiritista i de tots els temes de mèdium i de connectar amb espírits i de més. Sí, fins i tot podríem, fent-ho aquest fil fins a arribar al continu, si comencem a mirar pel passat, fins i tot podríem parlar de xamanisme, com una manera de mediumnitat i com una manera d'això, no? De sanar a través dels esperits o a través dels estats alterats de consciència. I bueno, el que uns patologitzen, els altres donen carta com t'ho diria, d'alliberació o d'alliberament o de coneixement, perdó, més alliberament de coneixement és el que volia dir, no? Sí, i de fet, l'ús de les drogues als anys 60, les drogues lisèrgiques i tot això, també tenen aquest sentit, no? El sentit d'entrar en tràngol, tenir estats alterats de consciència i poder comunicar-me amb el més enllà, d'alguna manera, no? Que era la idea de tot això, no? De xamanisme, espiritisme, mediumnitat. I al fons és una de les preguntes de la vida. És una manera de respondre-les. Segurament, si ens hi fixéssim bé, allà on hi ha xamans és on no hi havia un déu hiperpresent i monoteïsta com passa aquí a casa nostra amb la tradició judeocristiana. Llavors, segurament l'ésser humà sempre ha tingut la necessitat de buscar i de contactar amb lo diví per rebre un missatge, per rebre consell, a nivell també d'amància divinatòria o el que sigui, no? Segur que això té moltes capes, però que l'home sempre ha buscat lo diví, jo penso que això és impepinable, és així. Llavors, la qüestió de contactar amb esperits, de rebre assessorament i de tot això, segurament en moltes societats ha estat com un privilegi reservat a una elit concreta o l'elit de los altos estamentos de la iglesia o el chamán más sabio y más antiguo de la tribu o les ancianes o el que sigui. I possiblement l'espiritisme, igual que va suposar un canvi, tot el que tu deies, Jordi, a nivell polític, a nivell religiós, portar aquest privilegi a los obreros de que lo divino también pase al pueblo, no? I que deixi de ser un privilegi contactar amb esperits, amb els ancestros, el que sigui, és també trencar
un modus operandi i un status quo, no? És a dir, bueno, això ja no necessàriament és un privilegi per uns quants de poder contactar amb els esperits i tal, sinó, bueno, doncs anem a veure si això ho podem fer tots, no? Això, aquí es trenca una dinàmica segurament arrossegada durant molts segles, no? També. Sí, jo veig una mica així reflexionant com una manera de democratitzar la vida eterna, no? De fer-la arribar a la gent que no podia accedir d'altra manera, no? Perquè, per exemple, o era descreguda o no creia en Déu, o no creia en l'Església, no creia en la religió, pel que fos, perquè tothom ha de ser lliure de creure el que li doni la gana, però el fet de, bueno, si no creure en Déu, no creure en l'Església Catòlica, no t'ha de privar de la vida eterna, no? O de la teva reencarnació, o de la teva accés al coneixement diví per anar ascendint dintre de l'evolució espiritual, no? Perquè la idea de l'espiritisme és això, que cada pas de la teva vida dins la Terra serveix per assolir un coneixement que t'anirà portant pujant esglaons dintre de la vida espiritual, no? I em sembla que crec, no, perquè no m'he llegit l'Allan Kardec, però crec que cada vegada els esperits, no? Hi ha el bajo astral, el medio astral, l'alto astral i tot així. Cada un està com en un planeta diferent, no? Que no estan vivint a l'èter, sinó les seves energies, les seves coses estan dipositades en diferents planetes del sistema solar o així, no? No sé si m'equivoco. Doncs sí, alguna va per aquí, és que clar, Allan Kardec també va escriure moltíssim, o sigui, sí que és veritat que ell té com el seu llibre estrella, que és el llibre dels esperits, no? I és el que va marcar tot el tema de l'espiritisme. És un llibre que va comercialitzar-se aquí i molts dels espiritistes famosos de Barcelona partien del llibre dels esperits d'Allan Kardec, però bueno, crec que parlar d'ell és... Clar, partim de la base de que el Kardec era un home de ciència i que se'l va menjar tot el tema de l'esperit, o sigui, tot aquest tema se'l va menjar, o sigui, el va canviar totalment. I aleshores ja va començar a escriure tots aquests llibres del Gènesis i tot això, no? O sigui, ja va començar a relacionar com la religió, l'espiritisme... Bueno, és que jo crec que és això, que també parlar del Kardec hauria de ser de dedicar-li també un programa, no? Perquè és una obra molt complexa i d'on van partir tota la resta d'espiritistes, no? És un llibre revelat, no? Tinc entès? Revelat en quin aspecte? Revelat en el sentit que l'escriu ell a través dels esperits, que només sí, és el... Crec, sí, correcte. Té una mica d'escriptura automàtica, sí que és veritat, però bueno, de tots els altres ja... Però és el que dic, que ell era un home de ciència i de cop i volta és com que va a ficar-se a l'avís dels esperits i se'l va menjar completament. Vull dir, que va canviar totalment de parer. Sobre el que estaves dient del tema dels moviments obrers i tot això, de convèncer la gent, o sigui, com que hi hagués aquesta revolució, jo sempre m'emporto al meu camp i s'ha de dir que aquí, a Barcelona, també és el moment en què comencen a sorgir tots els cementiris, no? O sigui, tenim un cementiri del Poble Nou que s'edifica el 1819 i després el de Montjuïc el 1873. I aquí, clar, els cementiris sorgeixen perquè hi ha una prohibició d'enterrar a les esglésies dintre de les ciutats. Hi ha de sortir extramurs. Aleshores, hi ha un moment també que s'ha de convèncer a la ciutadania de que s'ha d'inhumar fora, no? I aleshores comencen tots aquests termes d'individualisme, d'universalisme, de que si tu tens la teva pròpia sepultura doncs podràs personalitzar-la, podràs deixar com el teu llegat, d'acord? També la societat alta de Barcelona comença a sentir-se molt atraïda per aquesta idea de la mort, tot el tema de l'opulència, quan morin, què deixaran aquí, no? I comença a haver-hi com tot aquest tema de la mort, i també entra molt aquí el tema de l'espiritisme, no? Perquè com està tot això a la societat, comença a florir, doncs crec que aquesta cultura funerària també va tenir molt a veure amb l'entrada de l'espiritisme, perquè la gent comença a interessar-se pels cementiris i, vulguis o no, tot aquell morbo, no? dels fantasmes, però també va ser una mica per entendre una mica el concepte de la mort, no? I ja poder entendre que, o sigui,
acollir millor l'amor, no? Que ja no donava tanta paura, anem a dir-ho d'alguna manera. No? Jo crec que l'espiritisme aquí també va ajudar moltíssim al tema de la creació o d'entendre els cementiris com els coneixem actualment. No? Ja dic que l'espiritisme podríem passar-nos hores aquí parlant de temes, de coses, i que per això crec que necessitem una sèrie per dividir tots els temes del que estem parlant, no? Perquè hi ha una societat que veu totalment, ja sigui l'obrera, la burgesa, o sigui, arriba un moment que estan com tots com ficats, no? És el que dèiem, el tema obrer perquè era com una revolució, la burgesia perquè era com les tardes d'espiritisme, no? Me'n vaig amb la tauleta, no? A veure, he quedat amb les amigues, no? Fem un te i a veure qui invoquem, no? Era també maneres diferents de viure el fenomen, no? I al final crec que aquesta sèrie que ens plantegem penso que pot donar molta llum als oients. Crec que molta gent es sorprendrà de tot el que va passar, ja dic, a partir de mitjans del segle XIX amb tot aquest panorama. Ja ens hem vist una mica l'obligació de poder portar una sèrie de programes dedicats a aquest tema que jo espero que el gaudiu, ja veieu el Jorge lo entusiasmat que està amb el tema. O sigui, s'ha ficat, ha sigut com l'Alan Kardec, s'ha ficat de ple l'espiritisme i és que, vamos, se lo está gozando. O sigui, però sí, ja ho deia, és que és un tema, o sigui, tu comences per una part, enllaces amb una altra, te'n vas a una altra i així, i al final és com, no puc parar. O sigui, jo ho entenc perfectament, no? I penso que d'aquí pues, sortiran, no? Com ha dit la Mar, no? Se vienen cositas, no? Pues, es venen cosetes que jo penso que poden estar molt, molt interessants envers el tema, i per tancar una mica aquesta tercera temporada jo crec que serà una sèrie que estarà feta, o sigui, amb mimo, i penso que sortirà molt, molt guai. Sí, perquè és el que deies tu, Macarena, és que el que portem repetint aquesta tertúlia, no? És que quan parles d'Amèlia Domingo Soler i no la coneixes, és que tinc figura aquí que el Te Perdono, el Te Perdono, Memòries d'un espíritu, tenim aquí, us ho dic ara, 578 pàgines d'escrits de l'Amèlia Domingo sobre l'espiritisme d'un llibre revelat per un espíritu. Són les memòries publicades de l'esperit que contacten l'Amèlia Domingo, i tenim 578 pàgines, i dius, com pot ser? Què és tot això, no? Després, el que deia, no? La Josefina Tolrà, Josefa Tolrà, mèdium i artista, que us deia abans, és que tenim aquí quadres. Són peculiars, els quadres de la Tolrà són... Jo us dic, són quadres que a simple vista els veus i semblen pintats per nens, però quan comences a mirar els ulls, quan comences a mirar certes tonalitats, quan comences a mirar certes expressions, a mi em deixen intranquil. No són quadres que pugui estar contemplant durant molt de temps, sinó que tenen una aura. Però si et fixes, els de la Hilma af Klint, que ella en realitat es considera la primera artista abstracta, encara que diguin tot el Kandinsky i tal, a ella també va partir de la pintura automàtica, perquè deia que molts dels seus quadres eren revelats també, i em passa el mateix. A mi em donen una angoixa especial els quadres de la Hilma, i mira que és art abstracte, que no té més, però em passa... Però tenen una aura especial, sí. Sí, correcte. Com un to, no sabria definir si les mirades, aquests ulls tan grans, que fins i tot em recorden una mica els ulls dels grisos, dels extraterrestres, perquè són ulls molt grans, fins i tot més grans que la resta del cap o la resta de les coses del nas o la boca, i tenen una mirada com inerta, com freda, com morta, com el que tu podries imaginar que és la mirada d'un esperit que t'està mirant. Correcte. I a mi donen això, no? I bueno, Hilda Klint és una passada la seva art, i després tenim, clar, el que deies tu de Kandinsky, és que el llibre principal que comencen les avantguardes al segle XX es diu De lo espiritual en el arte. És que està tot dit. Exacte, és que partint d'aquí és que al final, sí, és veritat que moltes
O sigui, hi ha algunes vessants artístiques de l'avantguarda que tenen molt a veure amb tot el tema de lo espiritual. O sigui, si rasquem una mica aquí també, hi haurà moltíssim el surrealisme, en algun moment va haver de veure de l'espiritisme, no? I sí, hi ha molts artistes que ho han declarat, que ells partien de la pintura automàtica, de revelacions d'aquest tema, i bueno, dintre de la història han estat condemnats o no, però bueno, la sort és que ara podem parlar d'ells i no hi ha aquests estigmes, no? Que també és el bo d'aquesta època, que tindrà moltes prohibicions, però dintre del que hi ha dintre de l'art podem parlar d'aquests temes, no? I ja veieu que traiem una cosa i apareixen 5, i així serà amb tot el tema. Amb tot el tema de l'espiritisme, no? Traurem un tema i apareixeran per sota de les pedres, no? Anirem invocant temes amb les taules de... Sí. Això. És molt peculiar, el tema de la taula. Jo ho vaig poder veure al Màgic i... peculiar. Sí, clar, les taules parlants, és un altre gran tema. Sí, o sigui, jo vaig veure i tal, vaig poder veure una sessió i... Ostres, peculiares. O sigui, poder veure... Perquè, clar, allà al Màgic sempre van... No sé si són un dels centres... No me'n recordo molt bé ara d'on eren, però van cada any. I sempre porten la taula i mostren alguna sessió i la veritat és que és curiós de dir, ostres, pues té el seu què. I al final acabarem portant nosaltres una taula aquí per anar fent... per anar invocant. Jo, en el caguetes que soc, perquè a mi m'agraden aquests temes, però soc un poruc de la... Doncs mira, jo t'he de dir que quan més llegeixo sobre espiritisme, menys por em dona. O sigui, sí, correcte. Com que estic més conscienciada de tot, no? I a veure, és curiós, sí, però no sé, és com que cada vegada comprenc més el que buscaven o tal, i aleshores penso que cada vegada... Ja no és que busquessin contactar amb el més enllà, és que en realitat buscaven moltes més coses. I jo potser tinc el focus ficat en totes aquelles coses, no? O sigui, és on volem arribar. Però clar, sempre penso... I sí. Sí, no, a veure, és el que dic sempre, mai tindrem... De moment no hi ha cap veritat absoluta sobre aquest tema. Podem especular, podem dir, podem tal, i és el que dius tu, i sí, saps? Com deia com es diu? És que em surt Marilyn Monroe, però no es diu... Marilyn Rosner. Gràcies, perquè és que sempre m'equivoco amb aquesta senyora. Ella diu que el nostre món i el dels morts està dividit per una fina capa, i que hi haurà un moment que aquesta capa es trencarà. I que, bueno, ella s'està preparant en una casa d'Atlanta o no sé què i tal, té el seu equip, que inclús té informàtics, o sigui, té com un superequip per al moment en què aquest vel, no? O sigui, aquesta tela que separa el nostre món de l'altre, puguin estar preparats per a aquesta comunicació, no? Sí, aquesta, la Rosner també és una senyora peculiar també, no? Però fixa't, Macarena, que has anomenat el velo. Sí, és que ja... Com apareixien molts d'aquests, diguem-ne, fantasmes o éssers, no? Com sortint molts, a veure, molts eren trucs de firetes, però molts sortien com darrere d'unes cortines. Sí. Així ja ho diu una mica com va, no? Però moltes vegades les representacions eren imatges velades, com si tinguessin els esperits un vel. Sí, total, i bueno, també parlarem dels trucs dels ectoplasmes, no? De com els escopien per la boca. Això també haurem de fer esmena en algun moment, perquè també és molt... No, és una manera, perquè és el que diem sempre, tu tractes un tema i cada vegada has de ser com més original per captar l'atenció del públic, de la premsa, de qui sigui, no? Aleshores, clar, primer comences a contactar amb esperits, després és això, apareixen. Després es materialitzen, no? El que deia jo, aquests ectoplasmes, no? Cada cop i volta el mèdium podia escopir i estaven allà, no? O sigui, cada vegada anaven un passet més per captar més l'atenció, no? de la gent, ja dic. Però és com tot, Macarena, fixa't que en aquella època hi havia molts que estaven, que volien estudiar això de manera científica i molts mèdiums que fins i tot es posaven voluntaris per ser sotmesos a aquest tipus de prova,
I després hi havia els altres que directament anaven a fer fraus i sabien perfectament que estaven fent un frau i estaven en plan que no me pillen, perquè jo el que vull és treure tajada i ser famosa, no? I en casos d'aquests. I, per exemple, el cas que comentava a la píndola de fa un parell de setmanes, el cas que va investigar el Josep Comas, era un frau, perfectament, no? Però clar, o sigui, si no s'investiga i si no és sotmès a unes investigacions científiques, la gent continuaria creient, i encara es continua creient d'una manera, per exemple, en la Saint-Germain, no? Aquesta, la Saint-Germain, o com es deia? Saint-Germain, sí. Però això, mira, jo me'n recordo, el Juanjo Sánchez Oro va fer un treball d'investigació bastant bo, que la va desmentir, però vamos, o sigui, però la Saint-Germain està en actiu. Sí. O sigui, encara fa demostracions a hotels, que en realitat és com una espècie de ganxo per després comprar els seus serveis, no? Però que encara està en actiu i diu, senyora, que la van desmentir, o sigui, que està claríssim que vostè... Senyora, tapis que és a casa. Com sortia del programa de Telecinco, sortien com a persones famoses i deia, però aquesta senyora no va encertar res, o sigui, que l'estaven desmentint totalment, però hi ha gent que encara la creu, o sigui, és que és molt fort. I és allò de, doncs mira, si vols creure, doncs endavant, no? És el problema, no, Macarena, és que la gent necessita creure. Suposo que quan no s'ha acabat de fer un dol o quan la pèrdua és tan dolorosa o tan inesperada... Això ho vaig poder comprovar perfectament al Màgic en una sessió de mediumnitat. Hi ha gent, i per la feina que tinc també ho puc comprovar, no? Que hi ha molta gent que el dol no el supera i la vessant que li queda és el contacte amb el més enllà. I jo recordo estar en aquesta sessió de mediumnitat i la gent, o sigui, ho demanava però d'una manera, no, sisplau, agafa'm a mi, o sigui, era una necessitat i jo mirava i deia, jo no sé si estic preparada per parlar amb els meus difunts, jo no sé si estic preparada, no? I aquesta gent era com, o sigui, tenien una necessitat imperiosa de contactar i de trobar, no sé si respostes, de només saber si estan bé, on estan, però clar, jo puc entendre això, que hi havia un moment a la societat que aquesta necessitat era imperiosa i que tothom volia buscar respostes a través del més enllà. Però encara que hagin passat 200 anys, quasi 200 anys, hi ha gent que encara té aquest sentiment. I encara que però fixa't, Macarena, perdona, que estem també a l'etapa de la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial és la primera guerra que produeix morts de manera industrial. Sí, també. Hi ha generacions de gent que té de 18 a 24 anys, m'ho invento, a l'edat, que pràcticament desapareix d'un país. Desapareix de França, desapareix d'Alemanya, desapareix d'Anglaterra, desapareix de Rússia. Clar, la necessitat de superar tot això, el trauma que és tot això per a una generació sencera d'europeus, és tan bèstia que necessites alguna cosa per aferrar-te, necessites saber què ha passat. I és quan es produeix el boom de contactes entre els morts, els difunts, diguem, o esperits i les mares, no? o les famílies, o les parelles que queden a casa. No? Hi ha molts casos o molts testimonis d'això, no? De l'última visita del soldat que acaba de morir, que s'espedeix de la seva parella, no? O de la seva mare o del seu germà, apareixent-se per una última manera com dient adeu. I hi ha moltíssims testimonis d'això. Hi ha moltíssims testimonis de persones com Arthur Conan Doyle que el que busquen és saber què passa, saber què hi ha darrere de la mort, perquè és tan bèstia tot el procés que s'ha creat que és insuportable. És insuportable. I això després és curiós perquè no és un tema que després de la Segona Guerra Mundial passi tant, no? Com a la primera, quan hi ha molts més morts i d'una manera molt més salvatge i molt més bèstia, no? Però sí, la Primera Guerra Mundial això va trasbalsar la societat d'una manera brutal i va provocar el retorn, no? o la recerca d'una resposta a per què de tanta mort. Sí, malauradament, sí. Mira, jo
Jo, per la feina que tinc, encara hi ha gent que està buscant difunts seus de la Guerra Civil. O sigui, no saben absolutament res i hi ha gent que fa arbres genealògics i tal, i encara hi ha gent que està buscant els seus difunts de la Guerra Civil. I contacten amb nosaltres per veure si podem donar-los, encara que sigui una pista petita, no? De dir, doncs mira, sí que està aquí, no? I en aquest aspecte sí que puc entendre que la gent necessiti respostes, perquè és allò, marxes i ja no sé res més de tu. I entenc que per aquest aspecte sí que vulguis obtenir respostes, no? Però, també és el que estàvem parlant, que com no sabem la veritat, o sigui, la ciència encara no ha pogut arribar a aquesta veritat del que nosaltres anomenem el més enllà, doncs sempre hi haurà espai per l'especulació, per la pròpia opinió, cadascú tindrà la seva opinió del que hi hagi més enllà i cadascú voldrà saber si vol trobar-la, si no, si vol accedir, si tal. I el que dèiem, que encara que aquest moviment hagin passat quasi 200 anys, d'una manera o una altra, encara segueix viu. O sigui, amb les seves modificacions, amb les seves actualitzacions, però encara és el que ha dit la Mar, per exemple, que hi ha estudis científics que potser partiran d'aquest espiritisme, que el feminisme que puguem tenir en algunes persones també partirà d'aquestes dones espiritistes, no? I que també hi haurà gent que encara seguirà treballant plàstica o, jo he conegut gent actualment que escriu llibres perquè algú se'ls ha dictat, no? I no són gent que tindrà la nostra edat, o sigui, que estan actius. I dius, i clar, el que dèiem al principi... I per què no el portes? Perquè els entrevistem, Macarena. Podria intentar-ho. Però és el que dèiem, que partíem de la Ouija fantasma medium i al final s'ha creat, en aquest resum que hem fet, com heu pogut comprovar, hem vist absolutament de tot i el que queda. Sí, i a part que la idea és també intentar, en la medida de la possible, és portar gent, portar experts al programa. Correcte. I entrevistar-los o fer una tertúlia o que siguin ells els que es portin el fil conductor del programa, perquè què millor que ells, que en saben molt del tema i explicar-nos una mica fins a tot el que nosaltres, a les nostres petites limitacions, no podem arribar, perquè nosaltres tenim unes limitacions de temps, d'ocupacions i tot això, però ells no, i es dediquen full time a investigar això, no? I jo crec que personatges molt, molt interessants, sobretot per mi. Jo estic flipant amb el treball de l'Andrea Graus, que espero portar-la i tinc moltes ganes que estigui amb nosaltres, creu els dits, perquè ha fet una feina impressionant amb el llibre Ciencia y Espiritismo en España, que és un manual de totes les connexions que trobem entre ciència i espiritisme a l'estat espanyol, òbviament, no? Ja estic repetint el títol del llibre, no és l'explicació, però és això, és que hi ha tantes coses que jo no coneixia, que han passat al costat gairebé de casa nostra, no? Baixes 4 carrers, ja ha passat aquí, o sigui, a la teva ciutat, aquí es feia això, aquí es feia aquí estava el tio aquest que feia... És que és al·lucinant i m'agradaria molt portar-la. Després també m'agradaria, i crec que seria molt interessant, trobar l'autor de... com es deia? De l'espiritisme a les barricades, veritat? Correcte. També és un llibre que parla de la política i l'espiritisme, no? Les relacions que hi ha entre aquests dos mons, que semblen tan distants però són tan propers i sobretot és que flipareu. Trobareu revistes d'espiritisme que parlen de krausisme, de socialisme, de naturisme, d'un munt de temes que semblen nous per nosaltres. Perdona, un incís. El llibre es diu De la mística a les barricades i l'autor es diu Gerard Horta. Gerard Horta, sí. Com dins del... Sí. És que tinc a casa, però com tinc tants llibres no els trobo.
I després m'apareixen. Sí, hasta... Aquí, no, jo també tinc coses per l'ordinador i tal, o sigui que... No, però estaria molt bé poder fer aquestes. També convidem als oients que si volen que parlem d'algun tema de l'espiritisme en concret, que si creieu que hi ha alguna persona que podem entrevistar que us interessi. Sabeu que teniu totes les vies possibles, havides i per haver. Encara no tenim la taula, no contacteu per via espírita perquè encara no la tenim oberta, però sabeu que teniu el Twitter /x, @nitsdepaura, teniu el correu nitsdepaura@gmail.com, teniu els comentaris d'iVoox també, i no sé si em deixo alguna, bueno, les nostres xarxes personals també, i que si voleu escoltar alguna cosa en concret serà benvinguda, o sigui, ja sabeu, el nostre programa és el vostre programa i aquí hi ha cabuda per totes les opinions. No sé si el Jorge està buscant el llibre. No, és que estic molt intrigada. Sí, no, és que tinc aquí llibres una publicació del CSIC, Los límites de la ciencia, editada per Annette Mulberger, no sé com és, perdó per la meva pronunciació, per aquest idioma no correct molt, l'alemany, que es diu Espiritismo, Hipnotismo y el estudio de los fenómenos paranormales, 1850-1930, on trobem textos d'Andrea Graus, d'Ángel González de Pablo, de Gerard Horta, de Michel Gordín, de Nicole Edelman, que fan tota una sèrie d'aproximacions a la clarividència, a la música, a la ment, a la suggestió. És que, el que deia, temes que jo no se m'hauria acudit entrar o veure que tenien algun tipus de relació, i és que estan tan imbricats i són tan relacionats que a mi em peta el cap i vull que vosaltres també us peti el cap. Si volem aquí una explosió, com deia aquella dona, un resplendor, hizo pum! Pues lo mismo, lo mateix. I perdoneu si em deixo portar per l'entusiasme, però és que, la veritat, és el meu tema ara... No, però al final és aquesta la finalitat, que l'entusiasme que tens, que també pugui arribar als oients i a tota la gent que pugui arribar tot el nostre missatge, no? O sigui, que la feina que fem durant els propers programes us porti a poder apreciar l'espiritisme com l'apreciem nosaltres, no? Crec que també és una eina, no? un objectiu que tenim aquí a Nits de Paura durant els propers programes. És que hi ha molta PR, perquè m'he trabo. I res, pues, penso que aquesta introducció jo espero que doni ganes, com es diu ara, no? El hype, no? D'això d'agafar forces. Els tinc a tots hypats. Exacte. I aquest serà el nostre destí durant els propers programes, però bueno, igualment ja sabeu que les nostres xarxes estan obertes per qualsevol comentari o qualsevol suggeriment, o sigui, ja ho sabeu de sobres. Nosaltres anem a començar a comprar les tauletes i això per començar a preparar els programes que ens venen. I bueno, que ens veiem molt aviat en un programa que agraeixo l'espera, o sigui, tant la vostra com la dels oients, agraeixo l'espera, la paciència i espero poder-us tornar tota aquesta espera en bona qualitat Con la prestància que te caracteritza. Exacte. Doncs nois, ens veiem molt aviat. Espero que tingueu com deien, dia, setmana, de tot, no? Com deia el Jim Carrey, no? Buenos días, buenas tardes y buenas noches. Pues igual, no? El show de Truman. Sí. I res, pues ens veiem aviat. Molt bé, doncs quedem a l'espera de les teves notícies espirituals. Exacte. La teva convocatòria. Aniré fent amb la tauleta. Si es va aixecant és que pròximament hi haurà programa.
Molt bé. Molt bé, i això, el dit, us esperem també a tots vosaltres, estimats oients. Que cursi això, estimats oients. Sona raro, però bueno, però sí que el que deia Macarena, que esperem donar-vos programes que us agradin i que sobretot us serveixin per aprendre, com ens ha estat servint a nosaltres, i per descobrir coses que no sabien que teníem aquí a Catalunya. No? Correcte. Sí, sí. Doncs nois, Molt bé. fins aviat. Vinga, adéu. Apa, adéu.